per les que van dir, les de Segrelles, de la Gaida. Antonio Pérez es un artista polifacético en todos los aspectos, desde fotógrafo, que fue el primer miembro de la Asociación Fotográfica de Alcoy, hasta pintor, dibujante, y en esta exposición realmente tenemos la parte gráfica que puede estar en la parte de dentro, que es los primeros dibujos que realizaba de la época de su juventud, junto con los carteles del Apolo, que tiene la colección del Apolo, que realmente analizando la obra con María Luisa veíamos que esos realmente están plenamente actuales, ¿no? Es como que el retro vuelve y estos carteles son actualísimos, ¿no? Vaig trobar l'acte notarial que, on es declarava la donació dels cartells a l'Associació de Sant Jordi i a Apolo. I com fa 20 anys que va faltar ell, pues mos se va ocorrir al meu germà i a mi que podíem ser una exposició i portar totes les obres aquestes que ell havia guardat en tant carinyo durant tants anys. Les teníem guardades, les vam buscar, els cartells els tenien ells molt ben conservats també, i això és el que s'exposa. Mon pare era un apassionat de l'art d'Alcoi, perquè estava comentant antes que pertenecia a moltes altres agrupacions d'Alcoi. Per exemple, el Vespa Club, l'agrupació fotogràfica, el Trabajo, el Centro Excursionista, era un enamorat d'Alcoi. Entonces això pues, pot representar la seva actitud. Entonces. És la aposta que tenim per la cultura, sobretot quan es tracta de personatges d'aquest calibre. També, no sé si ho han dit, es commemora el 20 anys de la mort de l'artista, ¿vale? I bueno, vam creure molt interessant dels fons que tenien el casal, més els que s'han aportat i les aportacions d'Apolo i tal. I bueno, nosaltres de primera hora, sobretot Mònica, i, bueno, va plantejar la idea voilà, i ens va aparèixer una idea molt interessant. Com heu vist en la inauguració, és història viva d'Alcoi. Podeu veure els cartells. Antonio Pérez era un artista que es presentava a totes les cartelleries, regalava cartells, ja no pa festes, cabalgades, les falles, com ha dit Maria Luisa, que van intentar fer-se l'Alcoi. València n'hi ha molt, i a més tenia, bueno, era un grup de gent en aquella època molta gent, ahir n'hi ha fotos en Segrelles, en Joan Valls, el de història viva ja no d'Alcoi, sinó de la comunitat i en certa manera de l'art d'Espanya. Passa que no era una persona molt, volem dir, molt mediàtica, però bueno, ja podeu veure que val la pena perquè era un pedaço d'artista. El haver-nos enterat de que va ser ell el que va salvar el mural de Fernando Cabrera que tenim en la Iglesia de Sant Jordi, pues encara ens ha omplit més de goig. Sabíem la història de que s'havia salvat, però no sabíem de que havia sigut ell el que l'havia salvat, i bueno, i a més dona la circumstància que estem fent l'exposició en la sala Fernando Cabrera de Cid del Museu, con lo qual jo crec que podem estar molt satisfets d'esta labor i d'esta tasca que està fent l'Associació de Sant Jordi en quant al tema cultural i artístic que estem en ell.